família! Avui, com podeu veure, no ens trobem a Xàtiva, avui estem en València, ací a la plaça de l'Ajuntament. Bé, ara anem a pegar una volteta i aixina, vegeu, que és el que tramàvem, que per ací, avui n'hi ha foc i flama. De que somos la Reus. Decir que la formamos todas las empresas pirotécnicas de la Comunidad Valenciana a la lectura de un manifiesto. Desde la Asociación Piroval queremos poner en conocimiento del público en general y de las autoridades en particular la situación por la que atraviesa el sector y comunicar que si no se hace nada al respecto supondrá la desaparición de un emblemático sector con profundas raíces valencianas. No entendemos que no se tenga en cuenta nuestro trabajo en estos tiempos tan complicados y por eso reivindicamos la importancia de nuestro sector a nivel cultural, tradicional y en este oficio artesano que viene acompañando las celebraciones más importantes a nivel nacional e internacional. Primero, abandono por parte de la Administración. El sector de la pirotecnia y en concreto la pirotecnia valenciana ante la situación de crisis consecuencia de la pandemia por la COVID-19 no está encontrando en la Administración el más mínimo apoyo que le permita hacer frente de forma inmediata a la grave crisis que le afecta. Ni por parte de esta se está colaborando en la implementación de medidas que permita en un futuro retomar la actividad y rehabilitar el sector que a la vuelta de pocos meses habrá quedado completamente destruido. Segundo, caso omiso por parte de la Administración a atender la celebración de reuniones, ya sea personales o por videoconferencia, ni a escuchar los problemas, ni a poner en valor las soluciones propuestas para atender la problemática que nos afecta. Hasta el día de la fecha, salvo reuniones simbólicas carentes de contenido por parte del Ayuntamiento de Valencia, no se ha conseguido por parte del sector mantener ninguna reunión productiva con la Administración, ni poner en marcha mesas de trabajo que permitan, en base a nuestra experiencia, sentar las bases de la nueva pirotecnia, que deberán hacer cuando toda esta situación sanitaria termine. Por parte de la Generalitat no hemos recibido ni siquiera contestación alguna a las continuas peticiones de reuniones, y esto no nos lo merecemos. Tercero, a modo de resumen, las iniciativas propuestas y que no han sido tenidas en consideración por la Administración son las siguientes. Desde Piroval se reclama apoyo al consumo de pirotecnia, puesto que se ha demostrado que no provoca contagios, cumpliendo las medidas sanitarias como se ha demostrado en las campañas de San Juan, de Navidad y otras del 2020. Desde la asociación se considera viable y seguro la celebración de espectáculos en determinadas condiciones, completamente compatibles con las medidas de seguridad para evitar la propagación de la COVID-19. De hecho, hemos celebrado a lo largo del verano, entre otros, los 26 espectáculos enmarcados dentro del programa de Torna la Llum por todo el territorio de la Comunidad Valenciana. Por eso hacemos un llamamiento a los ayuntamientos de la Comunidad Valenciana para que celebren las fiestas patronales de la campaña estival 2021 con fuegos artificiales, con una o varias ubicaciones si fuese necesario, que son seguros y cumplen con las exigencias de protección sanitarias, porque la gente lo necesita, lo necesitamos, después de tanta tristeza y tantas restricciones. Desde la asociación no se pretende con carácter principal acceder a subvenciones directas a nuestro funcionamiento. Únicamente se solicitan ayudas y colaboración para el mantenimiento del sector, como por ejemplo nuestros gastos fijos de alarmas, equipos de protección de incendios, seguros especiales, auditorías de fábricas, gastos obligatorios para el mantenimiento de nuestras instalaciones,
y custodia del material pirotécnico en los almacenes, que no se puede haber sido utilizado desde hace más de un año. Independientemente de la celebración o no de las fiestas patronales o locales de los municipios valencianos, para aquellas fechas se solicitan las exenciones de aplicación de las normativas autonómicas y locales en lo referente al uso del material pirotécnico en vía pública por particulares, como uso recreativo, de tal forma que con las limitaciones de reunión impuestas para evitar la propagación de la COVID-19 se pueda hacer uso de este material lúdico festivo, absolutamente inocuo y que en nada perjudica la situación sanitaria nacional. Cuarto, consecuencias graves derivadas por la desatención de la Administración. La inobservancia por parte de la Administración de nuestras reclamaciones supondrá de forma inevitable la desaparición del sector pirotécnico, actividad tradicional valenciana que arrastra la pérdida de una buena parte de nuestras tradiciones centenarias, como mascletas, cordas, despertas. Cosechas, todo que va, corre foc, y supondrá la muerte de una actividad propia, implicando el fin de un sector artesano autóctono. Nuestros artesanos están teniendo que buscar la vida en otros sectores y difícilmente vuelvan a trabajar en los talleres. El fin del sector arrastrará consigo a otros sectores conexos y aumentará considerablemente de forma directa e indirecta la cifra de desempleados en la Comunidad Valenciana. Por otro lado, somos uno de los pilares fundamentales de la festividad fallera y en caso de desaparecer este sector tan significativo, correría riesgo la acreditación de las fallas como patrimonio inmaterial de la humanidad, con lo que la Administración tiene la obligación de proteger y conservar este sector. Sin más, queremos dejar bien claro que nuestra situación es límite, pero deseamos más que nunca que se pueda volver a oír aquí en la Catedral de la Pólvora, y ahora todos a la vez, compañeros. Señor Pirotècnic, pot comenzar la mascleta. Pues avui hem vingut així perquè el que volem és tindre visibilitat, perquè des de fa un any estem sense treballar i pareix com que tot el món s'ha oblidat de que la pirotècnia forma part de la nostra cultura i les nostres tradicions. I necessitem reivindicar que estem un any sense ajuda de ningú tipus, les administracions ni siquiera a nivell de Generalitat ni siquiera els ha volgut rebre per escoltar les nostres problemàtiques i han vingut a tindre un poc de visibilitat. Sí. Bueno, venim a reivindicar més que res que volem treballar, perquè portem un any sense treballar i és ja inaguantable i se va demostrar l'estiu passat que un espectacle de focs és segur, no ha hagut ningú rebrot ni contagis així fora de lo normal. Entonces, bueno, al fi i al cap el que volem és treballar. És una miqueta raro, però és que més ruïdo fem en festes són els que menys havem parlat fins ara. I crec que hem aplegat a un 1 de març de 2021 que com no ens deixen disparar se tenia que sentir per almenys en presència i en veu. No sabem el que anem a fer més avant, però és que en aquest moment estem molt tocats. La pirotècnia està mig morta
I això és molt ruïn perquè és que no podem aguantar ja més ni sense treballar, mantenint gastos, és impossible. Es que ya no sabem per on tirar ja i pues, ni ens ajuden, ni ens deixen treballar. I això pinta molt mal. Entonces, pues, a fer força tots junts i a veure si guardant les medides de seguretat en les mascarilles i com toca ara, pues, acoplar-se tots i poder treballar i que no s'acabi això de la pirotècnia perquè pinta molt mal, la veritat. Que m'ho escolten un poquet i a fer-se veure, que no se'n recorden només de nosaltres el dia que anem a escletar, perquè la pirotècnia s'ha de mantenir tots els dies i no són poquets els gastos. I per activa i per passiva m'està demanant-li ajuda a la Generalitat, a l'Ajuntament de València. Jo sé que l'Ajuntament de València no té que donar-nos cada ajuda perquè no tributem en València amb nosaltres. De fet, jo tinc la fàbrica a Nolleria. Però ajudar-nos d'una manera de l'ajuda que estaven demanant eren que m'ho deixaren disparar. I no han volgut, ni per una manera ni per altra, ni disparar així en la plaça de l'Ajuntament, perquè les mascletes s'havien pogut fer igual que fa futbol, igual que fan concerts. Jo sé que així el controlar l'aforo de públic ha sigut impossible perquè tots volen vindre així i l'aglomeració és impressionant. De fet, nosaltres vam disparar l'any passat el dia 7 de març i hi havia més de 60.000 persones. Però es fica un policia o dos policies en cada cantó, no hi ha foro de públic, que retransmetís per la televisió i treballen vostès dels canals de televisió, treballem nosaltres, els pirotècnics, i la cosa comença a manejar-se. Però la negativa a reunir-se, la negativa a negociar res i a pegar-nos dos palmadetes, el que han fet ha sigut, sí, ens han pegat dos palmadetes en l'esquena, aneu-se'n a casa i calleu-se la boca i ja està. Al final s'han tingut que plantar així. El manifest és, com avui és dia 1 de març i en teoria tenien que començar les mascletes, és un dia molt simbòlic per a nosaltres, pues hem vingut a manifestar-se com a sector abandonat. Necessiten ajudes econòmiques per a poder sobreviure perquè som un sector, que ja ho ha dit, que tenim unes particularitats que no tenen uns altres sectors. I després també el que reivindiquem és poder treballar, perquè s'ha demostrat que la cultura valenciana pirotècnica és segura. I volem treballar i cara a la campanya d'estiu és el que ens fa falta, per almenys recuperar la campanya d'estiu, que és el que ens faria sobreviure a alguns, i les ajudes econòmiques són superimportants en aquest moment. Sí, perquè per part de les entitats públiques no heu recibit ni siquiera una cita en la que parlar. No, esperem que ara després, pues, sí que després d'aquest acte simbòlic, pues mos rebrem, però no sé, la Generalitat, que és la que té l'obligació de mantindre viva la pirotècnia, perquè és un dels 4 pilars de les falles, que és el patrimoni material, pues suposa que ens tindrà que rebre. Alguna solució tenen que donar, tenen obligació de protegir-nos. A nivell, per exemple, de Generalitat no hem aconseguit absolutament ni siquiera que ens contesten a les sol·licituds per a poder-se reunir. Sí que han aconseguit a nivell de Diputació i d'Ajuntament fer algunes reunions, però pràcticament reunions simbòliques, perquè no s'ha aconseguit fer res. Si no és ni siquiera un permís de videocridar ni res. Avui en dia les reunions s'estan fent totes via internet. Entonces, què costa fer una reunió i convocar a lo que és la directiva de Piroval? Jo no estic en la directiva, però bueno, convocar-los i ells ensenyar ens ho transmetissin. És que ens sentim som un pilar del patrimoni. I aquest pilar, com se caiga, se'n va tot a prendre pel sac, perquè tu plantes una falla, qui la va cremar? Nosaltres sabem com cremar-la, perquè jo a vegades dic als bomberos, tu sabràs distingir, però jo he de fer. O sigui, i en pirotècnia no és el mateix que extingir qualsevol cosa ni provocar un incendi, sinó la pirotècnia, el cas de cremar falles n'hi ha que saber-la ficar al lloc concret. Però en cas de que unes falles sense pirotècnia, què són? Res, necessitem aquesta olor, necessitem aquest viure, necessitem treballar. Sí, claro, des que va començar tot això, hem intentat ficar en contacte amb la Generalitat, l'Ajuntament, i no ens han atès, ni siquiera ens han contestat, i molt menys ens han tirat una mà. Que no fan cas, perquè ara per Sant Josep ja veus, nada. Damunt en Cagaliana va dir que si no se podien ni tirar petards. És que... Sí, perquè això és el que anava a dir-te. Què tal has sentat les paraules del regidor al sector pirotècnic? Pues molt mal, perquè damunt tenien que haver estat en l'adequació, tots canviant les normatives, ficant alarmes i tot. Jo no ho havia fet, ho ha fet ara, que m'han fet gastar els meus diners per a damunt no obrir ni la tenda. És que
molt mal. Se matxaca el sector dient coses que després ha demostrat que no són de veres, perquè el bàndol faller incluís, entre altres coses, el tema de la pirotècnia, però l'ús recreatiu dels petardos i de molts articles que se poden comprar i gastar a nivell públic en general, es poden gastar. La normativa l'únic que diu és que no es pot superar uns decibelis de 90 decibelis, que pràcticament exclueix 4 artículos, el resto es poden gastar tots. Me pareix una miqueta que, a veure, que si ells no tenen escola i tenen ganes de tirar coets, per què no? Que els coets no porten el virus. I fa un any que tenim tots els magatzems plenets, o sigui, les tendes plenetes. No, i que com bé sabem, per seguretat de cadascú, els coets no anem a tirar-nos-los un damunt d'altres. A més, segur, en les instruccions te ve el que tens que fer. I els pares són els primers perquè sí que ells també, sí que ells estan més conscients que els adults, en part molt més. Perquè la cosa és que en les escoles els contagis que n'hi ha és perquè s'han reunit els majors en algú i ho han apegat. Si aquests en escola saben molt bé el que tenen que fer, guardar distàncies de seguretat. I per què no tenen que tirar 4 dies que tenen? Si l'any passat se van quedar sense ganes, sense poder tirar un coet. Enguany també ne poden tirar. Fontetes, xinos, falleros, són coets que són de baixa intensitat. Per què no poden tirar-ho i disfrutar un poquet? I els majors també, per què no se pot ficar en horari, però a partir de les 10 de la nit no se tira un coet i per almenys reactivem un poquet i les tendes? Perquè no sols som nosaltres, també són les tendes de pirotècnia. Què fan? Obrin o no obrin? I les tendes de pirotècnia també tenen gastos igual que nosaltres, perquè jo tinc una tenda i la tenda la tinc tancada des del dia 14 de març. I tens que pagar alquiler, tens que pagar els gastos d'alarma, tens que pagar les revisions que te ve la Guàrdia Civil i te crida i te fa que anem, jo dic, però si ho tinc tancat, i fa no, nosaltres anem a fer la inspecció, i dic, doncs mira, perquè està tot igual que estava l'última vegada que vas vindre, o sigui que, perquè és que damunt van vindre 2 dies antes de tancar. O sigui que, imagina't, és algo que és una situació que mai en la vida ens ho haguérem pogut imaginar. Mos tenen ignorats i això, el desànim i la desil·lusió que se'n hi ha per part de l'administració és el futur incert que veus entrat en el negoci és desesperant ja. Pues molt mal, ens senta molt mal perquè ja entenem que no se poden fer actes multitudinaris i tot això, però que menys que vendre 4 petardes classe 3 per a xiquets, que és, jo què sé, que hi ha un poc d'ambient faller per lo menys i per lo menys nosaltres tenim algo de venda i podem resistir un poc més, perquè així com estem, molt més ja no podem aguantar. No tenim reconegut ni que som artesans, ni que som cultura, ni res. I a veure si després d'estar, que estem tots units en l'associació, a dia d'avui som tots els empresaris pirotècnics de la Comunitat Valenciana, formem part de Piroval. Entonces, que suposa que ara, a partir d'ara, les coses tornaran a agarrar força i a veure si se mos atén de veres.